Picanya va encarar el cap de setmana la recta final de les seues festes majors en honor a la preciosíssima sang. Moros i cristians, música, danses, pólvora, activitats infantils, berenars, teatre al carrer i els actes religiosos com la processó han centrat el nodrit programa que durant les últimes setmanes han fet gaudir a grans i xicotets. L'espectacle musical Queen, interpretat per la Unió Musical i l'Associació de Ballet de Picanya, va servir de colofó de les festes 2019. Hem estat ahí preparant-ho junt en el cor juvenil i el ballet de Picanya, l'Associació de Ballet de Picanya, i bueno, és una preparació, pues, com ja se sap, tenim que coordinar els tres equipos, coordinar-ho tot, i bueno, portem ja diversos mesos practicant, intentant que hi hagi el millor possible, i bueno, i que la gent esta nit gaudisca d'un espectacle bonic. Esta nit, pues, bueno, se va a veure, sobretot, cançons de Queen adaptades a la banda musical, i per una altra part acompanyats per el ballet de l'Associació de Ballet de Picanya. L'espectacle, pues, bueno, serà bonic, i per una altra part també tenim dos laures que van a cantar també una interpretació, i per una altra part també el cor jove, que, bueno, és el nostre estandard, la nostra bandera de la Unió Musical de Picanya. En el 2009 farem el primer festival així en la plaça, i ja després, els darrers anys, ho farem conjuntament amb la Unió Musical, igual que va passar enguany. O sigui que ja duguem 10 anys fent l'espectacle així en la plaça a les festes. Són canciones que bueno, tot el món les suenen. Y ellas, por supuesto, sí. Que estamos satisfechos, tanto la Unión Musical como el Ballet de Picanya, de hacer este espectáculo y que a la gente les guste y que disfrute. La plaça del País Valencià va ser escenari on ballarines, músics i cantants van interpretar les cançons més famoses del grup britànic. Un any més, un èxit de convocatòria d'un espectacle que s'ha convertit en referent a la localitat. Bueno, sols ens queda agrair als creadors de tot aquest treball, que ha sigut el director de la banda, Juan Carlos, les professores de ballet, Eva i Rosa, i per una altra part també el treball d'Amèlia en el cor jove. Un espectacle que ja busca com sorprendre els picanyers i picanyeres l'any que ve. Cualquier cosa se ha hecho desde West Side Story, Moulin Rouge, se han hecho varias cosas, y entonces no sé, lo que las profesoras junto con el director de la Unión Musical decidan y ellos queden de acuerdo, pues se hace.